Vestia amb xandall. Els meus amics eren nois. Aprenia a córrer, cridar, menjar i pagar com ells. Sentia que la seva vida era més fàcil que la meva. Passaven els anys i cada cop eren més jutjades. Estava dins del meu món, cremant tot tipus d'estereotips perquè no era una Barbie modèlica. I és allà on la innocència es dilueix i t'adones que ets una part essencial d'aquest sexe. El sexe que sempre has obviat, el que mai t'ha acabat d'importar gaire, però t'importa. I vols cridar a pit descobert tot allò que has hagut de callar durant anys, tot allò que hem hagut de callar durant anys. No volem ser una estadística, ens hem cansat de ser un percentatge. Vull cridar ben fort que totes som part vital d'aquesta batalla diària i que aprendrem juntes a córrer, cridar, menjar i pagar més fort encara. A tirar per terra tots els prejudicis i fer digna la lluita contra ells. Volem que cremi tot, que el silenci i la vergonya canviïn de costat, que mori el que ens mata i que avui la història l'escrivim nosaltres.